Aquesta meditació és per tu si sents que no pares de donar voltes a tot, si la ment analitza, busca, revisa i mai troba prou respostes. Et convido a fer una pausa, a deixar descansar el cap i deixar que la vida simplement sigui, sense tant d'esforç per entendre-la. Aquesta pràctica t'ajudarà a baixar el pensament al cor, a descansar en el silenci interior i recordar que no cal comprendre-ho tot per sentir pau. Quan estiguis a punt, busca un espai tranquil que començarem. Seu o estira't còmodament. No cal fer res més ara. Només permet aquest espai per descansar, per respirar, per deixar que tot s'aturi una mica. Tanca els ulls i deixa que la respiració vagi trobant el seu propi ritme. No l'has de canviar, no has de controlar res. Només observa com entra i surt l'aire, suau, tranquil. Deixa que amb cada exhalació marxi una mica del pes que portes, les preocupacions, els pensaments que tornen una vegada i una altra, les preguntes sense resposta. Tot pot esperar. Ara no cal entendre res. Imagina que dins el teu cap hi ha un cel gran i obert. Els pensaments són com petits núvols que passen. Els pots veure, però no cal seguir-los. Els deixes passar i el cel torna a quedar blau, clar, en pau. Si algun pensament insisteix, digue-li amb dolçor: ara no, ara estic descansant. I torna a respirar. Sents el teu cos aquí, sostingut, present. La terra et sosté sense que hagis de fer res. Tot el teu ser pot descansar. El cor pot descansar. La ment pot descansar. Deixa que la calma s'estengui pel pit, per les espatlles, pel coll, pel rostre, que es desfacin les tensions, les ganes de comprendre-ho tot. No cal. Ara només és moment de ser. Respira i sent com dins teu hi ha silenci. Un silenci viu, càlid, ple. Aquí hi ha pau, hi ha repòs, hi ha vida. No cal analitzar, ni revisar, ni resoldre. El que ha de curar-se ja trobarà el seu camí. Tu només t'has de permetre ser, respirar, viure aquest instant tal com és.
Deixa que el cor s'obri una mica més, només per sentir la vida que t'envolta. Hi ha bellesa en el que ja ets, en el que ja tens, en tot el que t'acompanya. Ara, simplement queda't aquí uns instants més. Sentint, respirant, descansant. Quan vulguis, podràs obrir els ulls a poc. I quan ho facis, mira el món amb aquesta mateixa calma. Com si cada cosa fos nova, com si tot tornés a començar. Perquè en realitat, sí, tot comença aquí. I recorda, aquest espai de silenci i pau és dins teu sempre i pots tornar sempre que ho necessitis. Quan la ment torni a fer soroll, quan tot es faci massa gran, només has de tancar els ulls, respirar i tornar aquí, a casa teva, al teu centre, on tot descansa.